sens de ce qui... Du coup, je me suis dit que... atv.cat. Viu el present. Hola, estem aquí al Sala Font Bernat, aquí amb tots els artistes d'aquest exhibició espectacular i veure què han de dir. Bones, com esteu? Molt bé. Tenim un director, un gust encarregat, sembla que és la Marta, no? Com ha anat tot això? Com és que estem aquí avui? Va començar d'una manera molt particular. Vaig ficar uns quadres que tenia a casa, els vaig posar a la botiga, i després la gent que em feia i els veien deien, jo també en faig. I així ens van donar a conèixer 10 o 12 noies que en fèiem. Un dia ens vam treballar a la botiga, unes quantes, i van dir, hem de fer una exposició. I vam dir, sí, i ho vàrem proposar a l'Ajuntament i així ha anat. Hem pogut fer aquesta exposició. Fa quants anys que esteu fent això, dedicat a això? Tota la vida, molt d'anys, de petita, de jovenet ja en feia i he continuat fent i encara estic fent punt. Ganxet faig, ganxet, sí, ganxet i llavors punt de creu també faig, però molt m'he dedicat a fer ganxet, aquesta vànua l'he fet jo i he fet altres vànues per a les meves filles, pels meus nets i en fi, de vànues i puntes de tubiola, un munt, he fet moltes. És una cosa per feina o per l'amor de l'art? Com és això? Un hobby, és com un hobby que tenim. Doncs com tens un relax. Sí, és un relax. Que estàs estressada així, després agafes el ganxet i el fil i ja comences a fer la mostra i va sortint la punteta i les coses. Sí. Tenim alguna història, no sé, un desastre que es feu una cosa i no ha sortit ben bé com ho volia? Hem fet i hem desfet 10.000 vegades. Sí, això es fa molt. Quantes vegades ho hem fet i desfet? Sí, ara estic començant a fer una punta i no acaba de sortir. I fent i desfent, ara va començant a sortir la mostra bé, però Déu-n'hi-do, he hagut d'escórrer moltes vegades, però l'últim, la punta sortirà. Amb tot això sembla mentida que heu arribat a aconseguir aquesta exhibició amb tanta desfer i fer. Bueno, que surti molt bé, que vingui molta gent a veure la feina que heu fet. Quantes hores calculeu aquí? Tota la vida. No es poden arribar a comptar les hores que hi ha. No pas calcular les hores. És possible saber les hores. I ara per fer aquest treball, tota aquesta exposició, la meva filla i tots aquests col·laboradors ja han passat moltíssimes hores, portant coses i preparant tot, moltes hores ja han empleat, 2 setmanes aquí, cada tarda, de 3 a 5 i més hores, al vespre i tot. Pues mira. ¿Y els homes d'on estan? Bueno, ja sí, pregunten Carlos, on estan els homes? Bé, ho tinc per l'altre costat. Estan fent el sopar. Aquí, a darrere teu n'hi ha un. El meu fa com en fan. I com és que no ho fan? Poc saben fer res. Vols que facin això i no saben fer l'altre. Ja me perdonaràs. Ja estaria contenta que me rentés el plat, no pas que cosís. La cosa que diu. Bueno, doncs mira, moltes gràcies, noies, molta sort i molt èxit. Aquí estem, Anthony James, atv.cat. atv.cat. Relaxa't. Sent les millors mans per a la teva bellesa i salut amb productes de primera qualitat, com et mereixes. Deixa't cuidar per Ones.
Bona nit a tothom. Benvinguts a la Fira del nostre poble, Fira de Sant Antoni. Avui el primer acte que fem és la inauguració de fil i agulla d'aquestes dones nostres del poble. Bona nit, honorable conseller Santi Vila. Bona nit, president del Consell Comarcal Salvador Balliu. Bona nit, regidors, regidores, presidents d'associacions, senyors i senyores i gent del poble d'Anglès. Avui, en principi, encetem la 19a Fira de Sant Antoni. Fa 19 anys, ningú es creia que recuperant la fira arribéssim a les cotes que hem arribat. Seguint amb el temps, fa 3 o 4 mesos, em vàrem venir a trobar un grup de noies, i noies perquè encara que tinguin més de 60 anys, perquè són noies, que volien fer una mostra dels seus treballs. Jo mai m'hagués imaginat que la mostra dels seus treballs tingués aquest ressò que té avui aquí entre nosaltres. Moltes de vosaltres, com esteu fent aquests treballs, teniu una sort immensa, perquè mentre feu aquests treballs que duren hores i hores, desconnecteu d'aquest món material que estem immersos tots i entreu en un món espiritual que junt amb les vostres mans fa que desconnecteu de tot els problemes quotidians que esteu visquint. La representanta més gran us adreçarà unes paraules. Molt bona tarda a tothom. Jo només parlo en nom de les gairebé 40 participants que ens trobem a aquesta sala. Ens uneix l'afició per la costura i la il·lusió per aquesta exposició. No som professionals, totes n'hem après de mares a filles. Les que van passar per l'escola Vall dels Àngels quan les germanes es feien una tarda de labors a la setmana i, com no, fent i desfent n'aprèn l'aprenent. Tot va començar amb uns quadres que la meva mare va portar a la botiga. Aquests van donar peu a les que en feien donar-se a conèixer. Un dia, que es van trobar 4 o 5, en van sorgir la idea de fer aquesta exposició. Una d'elles ho va proposar el senyor Pere Espinet, al que li hem d'agrair que ens ho ha posat molt i molt fàcil. Vam aconseguir reunir tots aquests treballs de complicats i de senzills, perquè en lo senzill també està lo bonic. I hem aconseguit fer aquesta exposició tan gran com variada, com ho són les nostres edats, des dels meus 15 anys fins a la 70ena. I amb més d'un dia de feina hem donat forma a les 2 sales, sabent que tothom que les visiti, quan en surti, podrà fer comentaris ben diversos, però a ningú li quedarà el dubte que les dones d'aquí Anglès són polides i treballadores. Només ens queda agrair al senyor Narcís Expòsit i a l'Ajuntament per les seves col·laboracions. Moltes gràcies a tots. A Calvo Joier hi trobaràs les primeres marques en rellotgeria del mercat, a més d'una col·lecció de disseny propi i exclusiu en joieria. Especialistes en la reparació de rellotges i altres peces, perquè tornis a lluir-les. Bona nit a tothom. Jo soc l'encarregat de fer la trobada de plaques d'intercanvi de cava, que es fa demà al matí a la plaça, i serà ja l'11a edició. O sigui, és un acte que s'ha anat consolidant al cap de molts anys i que reuneix una bona colla d'arreu de Catalunya. Cada any fem una placa commemorativa d'una entitat del poble i aquest any hem fet una placa de la Societat de Pescadors Anglès i Comarca. I bueno, bàsicament això, i aquí ara tenim el president de l'associació, que us dirà unes paraules també. Bona nit a tothom. Bona nit a tothom. Només és per agrair a la comissió de la Fira de Sant Antoni d'haver pensat en nosaltres com a societat per fer la placa de cava. Poder per molts de vosaltres l'escut de l'anagrama de la societat no us dirà gaire res, però penseu que fa més de 50 anys que tenim la societat feta, que muntem concursos de grans, concursos de mainada, vull dir, i sempre procurant una mica donar la imatge del poble d'Anglès a través de la pesca. Moltes gràcies per pensar-nos. Tot
seguit farem entrega de la placa amb el conseller de la Societat de Pescadors. Molt bona nit a tothom, molt bona nit alcalde, molt bona nit president del Consell Comarcal, regidores, regidors, senyores i senyors que ens acompanyeu. Les meves primeres paraules només poden ser per dir gràcies. Gràcies per haver-me convidat en aquesta festa, en aquesta estrena de la festa de Sant Antoni, aquí a Anglès, d'haver-ho fet amb aquesta generositat de cor, que us honora, que jo us ho agraeixo molt sincerament sempre, avui doblement. Efectivament, com ara us explicava l'alcalde, el primer que hem fet ha estat visitar el seu despatx i poder tenir l'honor de signar en el llibre de visites, d'autoritats i constatar que Anglès és un poble del que ens podem sentir tots i totes molt orgullosos. Un poble viu, ple d'activitat, ple de cultura, ple de civilitat, i per aquestes raons estem molt contents, avui jo, en nom del Govern de Catalunya, d'acompanyar-vos en aquesta festa. El món és de les dones, a mi m'agrada explicar a vegades, i avui aquest acte ho confirma, no? Tu dius que 15 anyets, 15? Molt bé. I que hi ha persones més grans que també han participat de tota aquesta activitat cultural feta, has dit, siguent dones polides i netes i polides i curoses, no? I treballadores. Una delícia de valors posats en solfa avui aquí. Penseu que a Catalunya en aquests moments tenim més de 1.600 persones que tenen 100 anys o més. 100 anys o més. Aquesta és una notícia espectacular. El que potser per l'alcalde i pel conseller de ser una mica preocupant és que d'aquestes 1.600, 1.300 són dones. Són dones. Per tant, ja veieu qui anem marxant, abans. Ja veieu els que anem marxant. Felicitant-vos. Gràcies per aquest regal. Li explicava a l'alcalde que jo havia vingut de Mainada molts anys, no ben bé aquí, sinó a les mines d'Osor. Jo anava a les mines d'Osor, i fèiem campaments, camps de treball, excursions, i en fi, i per tant sempre que vinc per aquí, inevitablement, la memòria et fa aquell viatge i et situa cap al que van ser anys molt bonics de formació, de coneixement. Que per molts anys tingueu ganes de formar part de la comunitat, d'Anglès, de la Selva, de les comarques de Girona, perquè hem de vigilar, que aquests barcelonins ens pentinaran, aquests barcelonins ara aquí... Bueno, per molts anys, i que l'any que ve i l'altre es puguem tornar a reunir. Visca Anglès, visca Catalunya! Fora hi ha el pica-pica per tothom.